Les companyies que no apliquen correctament la tecnologia s'aturen d'informació o no poden competir. Així ho creu Albert Esplugues, director del Centre d'Innovació en Productivitat Empresarial de Microsoft a Manresa, ja que, segons va explicar durant la sessió del talent local, la tecnologia és l'eina empresarial més imprescindible, t'agradi o no. No va ser fins l'any 2006 que Esplugues va començar a treballar aquest centre, un centre que només se'n troben 90 a tot el món, i 5 estan a Espanya. I es va crear amb l'objectiu d'educar tecnològicament a les empreses per aprofitar les tecnologies de la comunicació actuals al màxim i poder estalviar esforços, temps i diners. Reivindica sobretot l'ús d'aplicacions per facilitar aquestes tasques, com calendaris compartits, un programa de gestió de clients, wikis o blogs, i no utilitzar el correu electrònic per tot, cosa que moltes petites o mitjanes empreses encara fan, i que, segons Esplugues, fa els treballadors poc productius. Les preguntes del públic van donar lloc a la visió d'Albert Esplugues sobre el futur i de com ens facilitaran les tasques diàries les tecnologies. El telèfon mòbil que fem servir per comunicar-nos podria convertir-se en un ordinador i en un moneder a la vegada. També apareixeran les xarxes socials especialitzades en sectors i no seran tant d'àmbit general. I la manera d'aconseguir programari serà mitjançant el lloguer.